Hola, sóc Montse Matges i aquí tot ho faré. Hola! Avui farem un marcador per una porta. És un tros de fusta retallada amb la forma perquè hi pugui passar el pany i el decorarem amb trossos de tovalló de paper. És a dir, que podeu reusar els vells tovallons de paper. Farem anar cola de decoupage, farem anar acrílica blanca, també farem anar un pinzell o una espongeta per pintar, el que més us agradi, uns motlles d'aquests de silicona, perquè hi posarem unes mostretes de pasta i pasta d'aquesta de secat a l'aire. Per començar, podem agafar aquest marcador de porta i li podem passar una mica a la lija i després ho pintarem amb pintura blanca. En el meu cas, estic pintant-ho amb pintura acrílica de la marca Amelie Prager. Jo l'he pintat per les dues bandes i una vegada s'ha secat la pintura hi aplico una segona capa, així el color blanc queda més opac. He triat tres tovallons o tres trossos de tovallons que m'agraden i trio a veure quin és el tros que m'encaixa millor al meu marcador de porta. Avui, per a que ho veieu, faré una banda amb un tovalló i l'altra banda del marcador amb un altre, perquè veieu dos estils totalment diferents. Per començar, triaré aquest retall. Sí que és veritat que hi ha molt espai i podria fer-lo tot seguit, però vull que ho veieu com se fa amb trossets de paper. Trossets que poden ser més grans o trossets que poden ser més petits. Em decideixo per aquest tros i amb les mans en retallo l'excés que no vull posar. D'aquesta manera ja sabeu que els tovallons queden com esgarradets i s'integren molt més bé a la peça que anem a decorar. Recordeu retirar els dos trossos de paper blanc que hi ha al darrere, perquè si no el retiréssiu us quedaria malament el treball. Aquest serà el tros que jo posaré i, evidentment, ho faré com sempre fem els treballs de decoupage. Necessitem un plàstic i un tros de tovalló de paper. Llavors el que farem és amb un pinzell molt finet aplicarem la cola ben esfregada, ben estesa, perquè si deixeu molts grumos se us podria fer malbé el treball. És a dir, que passem moltes vegades el pinzell perquè quedi la cola molt ben repartida. Llavors col·loquem el tovalló com nosaltres hem escollit. No el toquem massa vegades amb la mà, sinó que una vegada l'hem posat al damunt, posem el plàstic i per sobre del plàstic ja el podem manipular. I en aquest cas, amb un tovalló de paper o un trosset, vaig esfregant per treure les possibles arrugues o bombolles que puguin quedar entre el tovalló i el marcador de la porta. I així ens quedarà un decoupage perfecte. Veieu que finet? No ha quedat ni arrugues ni bombolles. I ara, evidentment, hi hem de treure l'excés de tovalló que ens sobra per les vores. I per a fer això, usaré una llima d'ungles. Qualsevol paper de lija també serveix. Sempre seguint la direcció de dalt cap a baix, mai de baix cap a dalt, perquè així el paper no es desenganxa del marcador i queda un tall supernet.
que del paper super ben tallat. I ja ho tenim. Vegeu? Ha quedat super ben tallat. Ara farem la part de dalt i per fer la part de dalt doncs agafaré un altre retall. En aquest cas m'ha agradat aquest retallet d'aquí, però evidentment me'n sobra una part. El que fa és agafar una mica d'aigua i un pinzellet finet. I a més de retallar-lo amb les tisores, agafo el pinzellet i amb una mica d'aigua li marco més o menys, però no ho voldré retallar. I així, ara esgarrant-ho, queda aquells pelets famosos que sempre us dic que queden super ben integradets, vegeu? Queda com esgarradet. I això és molt fàcil d'integrar al treball. En aquesta part d'aquí, doncs igual, lo mullo una mica i amb els dits pessigo, faig com a pessiguets i el que faig és li creo els pelets, els mateixos pelets, a aquest tros de tovalló. I fem el mateix. Passem a encolar la peça, posar la cola de decoupage, posar el tros de tovalló a sobre, el plàstic i amb un drapet treure-li les arrugues o les burbujetes. Al col·locar el paper, acaricio amb els dits sense apretar. Aquí veig que em sobra una mica i amb els dits ho pessigo i en retiro l'excés que no m'agrada. Poso el plàstic i fem el procés de sempre. Amb el drapet esfreguem perquè quedi super ben enganxat. Usem la llima d'ungles i retirem l'excés del paper. Ara per retirar la part de dins, com que és redó, agafo les tisores i faig uns petits talls i així em passa la llima d'ungles i és més fàcil de retirar l'excés. Sembla que s'ha aixecat uns pelets, però això amb la cola ho arreglem superràpid. Vegeu aquí, s'ha aixecat el paper. És tan fàcil com aixecar-lo una miqueta, si la cola està seca, o inclús pessigar-lo i retirar-lo. En el cas, li poso cola per sota i com si no hagués passat res. Li pessigo el que sobre i marxando. Vegeu aquí amb la ungla, li trec l'excés. Inclús podeu usar la llima de les ungles per fer el mateix. Ara, amb aquest petit trosset d'aquí, afegiré el que em queda. Aquest tros, com que té els cantos una mica quadrats, el que faig és amb el pinzell i una miqueta d'aigua, li creo els famosos pelets. És a dir, que hi poso aigua i ho pessigo, de manera que em queden aquestes esgarradetes tan cuques i tan boniques per integrar. I l'enganxem. Amb aquesta part, amb la ungla, li creo els pelets i amb la llima en retiro els excessos. Ara, pel meu gust, amb aquesta part d'aquí li falta alguna coseta, és a dir, que trio alguna floreta o alguna fulleta que a mi m'agradi i li encaixo. La retallo amb les mans. Així és més fàcil d'integrar, però si us en fixeu, un dels cantos és recte i, per tant, com us he explicat fins ara, amb els dits i una mica d'aigua, ho pessigo.
i ja ho tinc. Només cal enganxar-ho. Quan ja ho tinc posat al lloc on vull, en retiro l'excés i per mi aquest decoupage ja està. I heu vist com en trossets de paper hem set capaços d'omplir tot un marcador. Ara agafem la cola de decoupage i com a sempre li passem una capa per damunt. Aquesta capa és una capa selladora i fa que s'acabi d'enganxar el paper, perquè el paper només l'hem enganxat per la banda de baix i ara l'enganxem per la banda de dalt. Jo també li passo una capa de vernís mate, en aquest cas és de la marca La Pajarita, però et serveix qualsevol vernís a l'aigua. Això serà per protegir-lo, perquè ara li faré unes aplicacions de pasta i també li faré un pinzell sec i servirà per a sellar aquest tovalló. La part del darrere? Doncs la part del darrere us la poso a càmera ràpida perquè realment serà el mateix procés que la part de davant. Però en aquest cas és un altre tovalló, també porta flors però són totalment diferents a les de l'altra banda. Aquestes seran amb uns tons una mica més càlids i en canvi la primera banda han set uns tons més grisosos o més freds. Però farem absolutament el mateix. Enganxarem el paper amb el procés bàsic del decoupage i intentarem integrar tots els retallets que vulguem de la mateixa forma, pessigant, fent aquests pelets famosos, veieu aquí com estic pessigant amb la ungla, perquè quedin com unes dentetes i siguin més fàcils d'integrar. I ja ho tenim, les dues bandes acabades. Heu vist que fàcil és usar retalls? Ara agafaré els meus motlles de silicona i aquí li vull fer unes aplicacions amb pasta. Usaré aquest motlle i agafaré pasta d'aquesta de secat a l'aire. Aquesta és de la marca Creal, però en serveix qualsevol marca. El meu té color gris. Ens serveix el color gris, el color blanc o el color terracota. Ens és igual perquè ho acabarem pintant. Llavors col·loquem la pasta al motlle. Aquest motlle és un motlle molt finet que té molt poc forat i per tant és una mica difícil d'embotir la pasta. Però amb els dits anem fent força i una vegada ho tenim ja embotidet amb el cúter podem treure'n l'excés. Veieu, poseu el cúter així planet i ja retallem amb molt de compte l'excés de pasta que hi sobra. Llavors hi passem una altra vegada, apretem els dits i si veiem que amb algun roclet ens ha quedat poca pasta, és tan senzill com agafar trossets de pasta i afegir-los. I ja està. Apretem. Girem el motlle i tornem a apretar perquè així queda més bé la pasta embotida al forat i ho retirem. Jo m'agrada fer-ho amb el motlle al revés, tirant la silicona cap enrere i ajudant-me d'un punxonet o d'una agulla o de qualsevol cosa que tingueu a mà per a que la senefa de pasta, en aquest cas, es quedi damunt de la taula i així no es trenqui. Per enganxar l'aplicació de pasta jo uso cola blanca, en aquest cas d'acabat transparent. Em poso la senefa damunt de la mà de cap per avall i poso una mica de cola. Ja sabeu que a mi m'agrada esfregar-ho amb el dit, però a vegades uso un pinzellet. Aquí em veureu usar un pinzell i procurarem que hi hagi cola per tota la senefa.
que quedi molt enganxada o molt ben enganxada damunt del marcador de la porta. Una vegada ja ho tenim la cola ben repartida, només cal enganxar-la al lloc on nosaltres vulguem. En el meu cas, l'he decidit posar una mica corbada. Repeteixo el mateix amb el tros de pasta que posaré a la part de baix. Si us en fixeu, em quedarà com un espai central, una mica arrodonit, per escriure un possible nom de la persona en qui pertanyerà aquest marcador de la porta. Vegeu? Que xuli ha quedat. Ara agafo dos bolis, això és un petit truquet, o dos llapisos, és igual, i el que faig és giro el marcador de la porta al revés i així puc treballar per l'altre cantó sense que la pasta s'aplasti o es faci malbé al contacte amb la taula. Aquí posaré dos aplicacions de pasta totalment diferents a les de l'altre cantó. Una vegada ho tenim tot ja enganxat, agafo pintura acrílica blanca i amb un pinzellet no massa gran em dedico a pintar totes aquestes aplicacions i paro molt de compte de no pintar el tovalló. En aquest cas, el tovalló és bastant claret, però podria ser que haguéssiu escollit un tovalló molt fosc i se us veurien les pintades. Una vegada està sec, ara passarem una mica a decorar aquestes aplicacions. Jo agafaré la Vintage Antique Ink Paste, que és com una cera que el que fa és envellir i ens permet retirar l'excés amb un tovalló. Agafo un pinzell sec, d'aquestos una mica bastos, en el meu cas és un pinzell bastant vell, i el que faig és agafar una mica d'aquesta pasta, ne retiro l'excés amb un tovalló i amb el que me queda amb els pèls bruts del pinzell ho esfrego pel voltant d'aquesta sanefa. Una vegada ho tinc posat, evidentment hi ha llocs que m'ha quedat molt fosc i amb un drapet el que podem fer és torcar-ne l'excés. I queda, si us en fixeu, com a una cosa bruta però difuminada. I el que estic intentant crear és un relleu, perquè al posar aquesta brutícia per davall de la cinefa fa com a que surt del marcador i li dona un efecte molt xulo. Podeu anar retirant al vostre gust. Jo ho posaré per tot el voltant de les meves sanefes. Veieu que xulo queda? Queda com a més amb volum, com a que la cinefa surt del marcador i es veu més ressaltada. També aprofito i uso el mateix pinzell amb la mateix Vintage Antique Ink Paste i m'hi passo per tot el voltant del marcador, retirant-li si m'he passat d'excés, però així també li dona un toc molt especial. Ja no fa que el tovalló es vegi tan pla. Li donaré per tot el voltant del marcador i també pel voltant del forat del marcador. Veieu que xuli ha quedat? Li dona un toc vintage, un toc molt xulo. Ara agafo la meva col·lecció de ceres de dit, que jo m'encanten les cera antica de la marca Estamperia, i n'agafo els colors que jo vull. El primer que agafo és l'or normal i amb el dit suco i el que faré és passar-li per damunt d'aquestes cenefes. Com aquestes cenefes porten molts bonyets i molta, com a molt treball, al passar-li el dit és que de les parts més elevades d'aquest relleu de color dorat. I fa joc amb aquestes fulles que jo he ficat a fulles del tovalló que jo he ficat amb la tècnica del decoupage. També usaré, ja ho veureu, que usaré la mateixa color dorat per posar-li pels voltants del marcador, igual que hem fet amb la Vintage Antique Ink Paste.
i això li dona un toc molt suau i molt bonic. És com un acabat molt xulo que tindrà el marcador aquest. I quan ja em penso que ja està, no em puc resistir i agafo el meu color favorit, que és el or rosa. És un color que m'encanta i crec que li dona molta llum als treballs. Total, li poso unes xispetes per damunt del dorat. Aquest color l'únic que fa és li dona un toc de llum extra i fa el mateix per les sinefes que pel voltant del marcador. Per mi li dona un toc molt finet. I ara és el torn de l'altra banda. En aquest cas el que faig és barrejo la Vintage Antique in Paste i una mica de cera negre metàl·lic. Per què? Pues perquè per mi, pel meu gust, la Vintage Paste és massa marrón i amb aquest tovalló que he escollit amb aquest altre cantó, els tonos són més grisosos. Al fer una barreja del gris i el marrón, em queda un color que a mi m'agrada molt i faig el mateix. Poso pasta en pinzell sec i la retiro els excessos que no m'agraden o que me queden massa foscos amb un drapet. Passo pel voltant i veieu? Ja ho tenim. Ara jo tinc cera blanca i li passo una mica perquè tinc la mania que m'han quedat una mica fosques aquestes aplicacions. Per tant, li poso una mica de cera blanca i ja està. I com no, li poso el meu color favorit, que és l'or rosa, per damunt d'aquestes aplicacions. En aquest cas, el color rosa li dona un toc de lluentor perquè realment no vull aplicar-li cap altre color amb aquestes peces. I senzillament li dona llum, igual que li dona la llum que li aplico per tot el voltant. Mireu que bonic i finet. Aquest m'ha quedat molt senzill, però m'encanta. I l'altre cantó, diferent, però m'encanta també. Vinga, va, animeu-se, que ja ho veus que és molt fàcil. Aquí hi escriuré els noms de les noves bessonetes, Jordina i Isolda.